Senyores i senyors, distingit públic, és per nosaltres un gran honor presentar l'obra magma del teatre en català. El súmum de l'art, l'apoteosi de les celebracions tradicionals, els pastorets. Estan a punt de conèixer la història de dos vailets catalans, en Lluquet i en Rovelló, però també dels pastors de Betlem, Josep i Maria, i uns dimoniets que intentaran de fer les mil i una per enredar els pastorets. Ara sí, és un gran honor presentar-vos per novena vegada a l'escola els pastorets. Heus aquí, davant dels vostres ulls, una història molt antiga. Té una llarga tradició en molts pobles i en moltes viles. Si com diuen, qui canta sus mals espanta. Els teus ja deuen estar ben lluny. Com li agrada cantar l'àvia Rovelló? Gairebé tant com un bon menjar. I ara aquí penso, quan soparem, àvia? A la Can d'Olla no li deu quedar gaire. Tan bon punt, parem la taula. Mentrestant, si voleu, us puc explicar una d'aquelles històries de Nadal que tant us agrada. Sí, àvia, explica'ns una de ben divertida. Aquesta és una història que va passar fa molt de temps en un país ben llunyà, a dos nens molt eixerits. Vaja, sí que han durat poquet aquest parell. Doncs res, ja continuarem l'història més tard. Que duia...
On som? Què hi fem aquí? Ai, quina poma estava fent! Va, no siguis gallina. No sé què hi fem aquí, però molt em sembla que ens hem allunyat massa de casa. A mi no em fa bona espina tot això. Entre aquest fred i aquesta pudor sofre que se sent, va, marxem. Perdoni, senyora, que es podria indicar com arriba el Masturrat? Que tinc cara de voler ajudar-vos jo! Com el carada! Home, doncs només es tractaria d'assenyar-vos el camí de tornar-lo. Que no sabem qui esteu parlant! Doncs no! He. Jo sóc... Thank you.
Nosaltres som pastors i mercaders, gent honrada i gent de bé, que us venem de tot i més. Jerusalema, hija y ala mi. Tronera Style.
tronera style. Soc el tronera, el dimoni més ferotge. Es diu que tinc caràcter i no tinc carnet de cotxe. Vigila, vigila, si el teu rotllo no m'enrotlla, que me'n puc anar molt de l'olla. Heu de témer el mal, que contra el cel no hi hagi treva i serà el final. Per mi s'esbatlarà la terra. Som curs de gambals, tirant confeti, purpurina, us deixaré fatal. Soc un festival. Fúries meves, oh, fúries meves, ve Nadal. Hey! Vien de Nadal. Hey! Seré l'amo d'aquest cotarro, seduiré. Hey! Enganyaré. Hey! I si convé que ve, també em disfressaré. Tronera style. Tronera style. Tronera style. Tronera style. Tronera style. Hey, sexy devil. Tronera style. Em diu la volem anar cap a Judea. Allí, segons em diuen, ha de néixer un Messia. Jo no crec en profecies. Maleïts marrecs, només m'agraden amb patates i aquells pastorets que jo linxaré a pals i garrotades. Guerra al cel, angeleta amb aires de diva emplomada. Tu, Miquel, no et vull veure el pèl. La Maria, quan no seràs mia, buscaré. Sant Miquel no és guai. El Tronera Style. Tronera Style. El Tronera Style. El Tronera Style. Ei, sexy devil. El Tronera Style. Faig la guerra contra el cel i n'hi tremola pols. Molo molt, et dic que molo molt. Baby, baby, mira, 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 m'ho he comprat a eBay. Pam! El Tronera Style. Si us deixo dormir molt, no arribarem a temps per la boda. Maleïció! Va, Fúries, marxem! Va, nois, desperteu, que ens espien la capella. Va, que no podem fer tard. Thank you.
donar llum al fill de Déu. Jesús, el teu fill, està creixent llestre. Has d'estar contenta, el teu fill es convertirà en un gran home. El teu missatge m'omple d'alegria, seré la millor mare per al fill de Déu. Els desitjos de filons i desvelo les passions i sóc la qui fa més mal. Jo, fent lluir amb malícia sols una moneda d'or, de l'home faig néixer el cor el turment de l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran. N'estic segura que fins ara mai ningú hi havia ficat gaires notes. I si és cert, com van dient pel món, durant aquests dies, aquest esperat Messies vindrà a salvar tota la gent. No hem de fer més que entablar la baralla i ben de seguida, amb aquesta tropa ben decidida, estic segura que el cel guanyar. Així que vosaltres ho guanyés. Seguiu actius i feiners. El foc heu de revifar d'aquesta grossa caldera. Encendre bé la llenya per poder el món incendiar. Atura't, Satanàs! Pareu fúries de l'infern! No us deixaré fer el que esteu dient! Vols provar d'aturar-me? Doncs endavant! Algun dia tornaré. I jo sempre seré aquí per defensar-te.
Bye, you guys.